Amposta és una ciutat segura. Ho és perquè està en la mitjana dels delictes que es produeixen, dels fets delictius que es produeixen al conjunt del país. Per tant, es pot afirmar, sí, que Amposta és una ciutat segura. Ara, tampoc es pot negar, i jo crec que s'ha de dir, que enguany hi ha hagut un increment i que aquest increment s'ha de gestionar. I així ho farem. De la mateixa manera que l'any 18 es va gestionar qüestions vinculades a les drogues, a la comercialització de la droga a la ciutat, i es va treballar molt decididament des de l'Ajuntament i des de Mossos d'Esquadra per revertir la situació. En aquests moments és veritat que a la ciutat s'ha produït un increment de delictes de caràcter del que en podem dir menor, en el sentit que són furts, sobretot furts, però que generen una incomoditat i una sensació d'inseguretat que s'ha de revertir i que s'ha de resoldre. Ara bé, si un fa de la multireincidència i de la delinqüència la seva professió, el seu destí ha de ser la presó. I Mossos d'Esquadra fa la seva feina. I policia local està fent la seva feina, la seguirà fent. Perquè quan un és multireincident vol dir que ha sigut multidetingut. I si ha sigut multidetingut vol dir que qui havia de fer la feina, que és la policia, l'ha feta. Sigui Mossos d'Esquadra o sigui la policia local. Seguirem fent-la i seguirem pressionant i seguirem apretant. Des d'aquesta junta amb què hem fet aquesta anàlisi es veuran resultats d'increment des d'aquest punt de vista de la nostra presència i actuació policial. Ara també és necessari dir que això després té una derivada, que és que s'ha de dotar els jutges dels mitjans i de les eines necessàries perquè aquesta feina policial que es fa després reverteixi en sentències ràpides. I per tant, els jutges han de tenir els mitjans necessaris i en aquest sentit l'Estat és necessari que posi els mitjans necessaris. Hem demanat molt de suport en la multireincidència, també a l'àmbit judicial, i també hem pres la decisió, i li hem comunicat al conseller, de que davant la situació moltes vegades del garantisme, en certs casos que nosaltres podem acceptar que la justícia sigui garantista en alguns casos, però en casos de multireincidència pensem que s'ha d'actuar de forma més rotunda. En aquells casos que nosaltres consideréssim que la justícia no està fent allò que considerem que hauria de fer per la sensació que ens genera a nivell de ciutadania, l'Ajuntament d'Amposta ha decidit que incorporar als serveis jurídics la proposta de presentar-nos com a acusació particular en aquells casos en els quals ens generin aquesta percepció a la ciutadania de que constantment s'està vulnerant la propietat privada. Per tant, agraïm, estem convençuts que funcionarà perquè venim d'un històric que així ha sigut, i després crec que és important també el que ha dit el conseller d'emplaçar-nos a d'aquí 4, 5, 6 mesos, tornar a convocar, no esperar-nos a un any, tornar a convocar una Junta de Seguretat Local per a analitzar de nou aquestes dades que en aquest moment sí que és cert que venim d'un creixement de fets delictius.